dimecres que ve el Parlament de Catalunya votarà l'anul·lació dels processos del franquisme, del procés de Lluís Companys, diguem que és una obligació institucional, un deure institucional que tenia Catalunya, i en aquest sentit la resta de processos. Pensem que això és molt important perquè suposa en aquest sentit un acte de sobirania del Parlament i assumir la seva legitimitat històrica i que de tota manera plantejarà davant de l'Estat la feina que tenen per fer. Però tots els consells de guerra fets a Catalunya de l'any 38 fins a l'any 75, a la fi del franquisme, fins al darrer, doncs quedaran, en aquest sentit, legalment anul·lats en tirar endavant aquesta llei. Pensem que això és un pas important des d'aquest punt de vista en polítiques de reparació i és evident, diguem que en aquest sentit, Esquerra Republicana hi ha tingut un paper. Per tant, podríem dir, si la memòria històrica ha de ser un element en la política, un dels pilars de la política actual, evidentment ha de ser un pilar i hem de fer net moltes coses, perquè hi ha coses que no podem estar tants anys per resoldre-les, han de quedar resoltes, doncs, i aquests processos és una d'elles, doncs ha de ser un element bàsic també quan pensem en aquest nou país amb la Constitució de la nova República. Bé, moltes gràcies. En primer lloc, és un orgull estar avui aquí a Bellcaire. Avui recordem que se celebra el 76è aniversari de l'únic afusellament d'un president escollit democràticament a Europa pel feixisme i que en millor moment, aquí a pocs metres del seu poble natal, que fer aquestes jornades per parlar de memòria, en primer lloc, parlar d'un fet molt important, com és que la setmana vinent el Parlament de Catalunya aprovarà la primera llei per declarar nuls tots aquests sumaricis del franquisme, una llei sense cap mena de dubte que és la primera llei que ens separa de l'estat espanyol, i en segon lloc, una cosa que també celebrem és aquest impuls definitiu del govern català mitjançant aquests 3 departaments, Departament d'Exteriors, Justícia i Salut, per crear un projecte d'identificació genètica que en definitiva pugui començar a catalogar totes les fosses que tenim al territori català, les pugui començar a obrir sistemàticament, a recollir les mostres d'ADN de les famílies i en definitiva identificar amb aquests familiars que creiem que 80 anys després, 40 anys després d'un estat democràtic, pensem que ja és moment que tornin a casa. Repeteixo, és un orgull i pensem que la memòria històrica ha de ser un pilar fonamental a la futura República Catalana, una república lliure i sobirana. Bé, jo com a alcalde de Bellcaire, ho he dit abans, em sento orgullós de poder acollir aquesta jornada de memòria històrica i de reparació de les víctimes del franquisme i més quan aquí, en el nostre terme municipal, hi ha l'existència almenys de 2 fosses localitzades que esperem i desitgem que acollint-se amb aquest nou projecte puguen ser obertes i identificades les víctimes que hi ha enterrades. De fet, jo crec que és un pas important que avui, el 15 d'octubre, amb motiu del 76 aniversari, que ja ho comentaves, doncs presentem aquest manifest que es presenta a Bellcaire i que després també es farà a Tarròs i a Tornalous. Un manifest que el que recull és precisament això que estem dient, que es faci justícia històrica. És important que tinguem clar les coses per saber on anem, hem de saber d'on venim i per tant la República Catalana s'ha de construir sobre les bases de la memòria històrica i evidentment dintre la memòria històrica catalana la guerra civil, la postguerra i tot el que va significar i més amb els dèficits que al dia d'avui encara hi ha, després de tants anys que encara no s'hagi fet justícia, no s'hagi anul·lat els sumaris que es van fer no sols contra companys sinó contra alcaldes i altres persones, realment penso que és un tema lamentable i de fet únic, i tot el tema de les fosses evidentment, de fet Espanya està al nivell d'Angola i Cambodja a nivell de deficiències en aquest aspecte. Jo diria que el tema dels desapareguts de la Guerra Civil és la gran signatura pendent que té l'estat espanyol per tant de Catalunya. Veurem com això passa i veurem com el Parlament acaba aprovant aquesta llei i discrepo de dir, jo estic absolutament convençut que l'Estat, el govern espanyol, portarà aquesta llei al Tribunal Constitucional i el Tribunal Constitucional anul·larà sense cap mena de rubor aquesta llei. Estic convençut que això serà així.
veurem com els nets dels que van dictar la sentència, en termes no familiars, sinó en termes diguem-ne sociològics, els nets dels que van dictar aquelles sentències que ara el Parlament anul·larà, els hi tornen a restablir la legitimitat. I això jo crec que en definitiva el que fa és retratar una Espanya, retratar un sistema polític espanyol que no és capaç d'entrar de ple en la democràcia i que ens obliga a viure en una democràcia low cost, que ens obliga a viure en un estat en què la transició del 78 se'ns ha de fer creure com a modèlica i reparadora, incapaç de fer cap autocrítica i incapaç de reparar les víctimes, incapaç, per exemple, d'anul·lar el judici sumaríssim al president Companys, que avui fa 75 anys que va ser assassinat, no que va morir, va ser assassinat. No hi ha hagut ni un gest per part de l'estat espanyol per reparar això. I parlem del president Companys perquè era el president de tots els catalans, però evidentment això val per tots i cadascun dels ciutadans de Catalunya que amb històries diferents al darrere van tenir la mateixa fi. Un estat que ha participat del genocidi lingüístic prohibint, és insòlit prohibir una llengua, doncs l'estat espanyol no un cop, ni dos ni tres, sinó que ha estat en l'ADN, si em permeteu el símil del sistema polític espanyol, la persecució i la prohibició del català, i mai ningú ha demanat disculpes perquè la dictadura feixista prohibís al segle XX el parlar una llengua, l'expressió més intrínseca de la llibertat d'un ciutadà que és expressar-se com li doni la gana, això va ser prohibit. I no només no hem vist com l'estat espanyol no reparava aquesta ignomínia, sinó que hem vist ministres que han passat per ser ministres democràtics dient que el que calia és espanyolitzar els nens catalans, per exemple. La gent d'Esquerra Republicana no sé si tindrà mai l'oportunitat d'escriure la història o no, però és evident que el que expliqui la història l'explicarà bé si fa esment i posa en valor la feina que ha fet la gent d'Esquerra Republicana, que hi és avui i era fa 85 anys. I ha estat durant totes aquestes dècades sempre al peu del canó, sempre fidel a la idea, sobretot a la idea de llibertat, a la idea de llibertat de les persones i a la idea de llibertat de tot un poble. I tenim motius per l'optimisme, no ens sentim mai derrotats, per més que la història ho escrigui d'una altra manera, ni ens rendirem mai. No ens rendirem perquè justament ara tenim al davant la possibilitat de veure com allò que Esquerra Republicana ha defensat massa vegades en solitari, com és el dret dels catalans a decidir lliurement si volen esdevenir una república, ho tenim més a prop que mai. Ni ho tenim a tocar ni serà fàcil, però ho tenim sens dubte més a prop que mai. I els plantejaments que fa algunes dècades Esquerra Republicana defensava en solitari, avui són, sense dubte, el carril central de la política catalana. Per tant, si políticament, en termes d'objectius polítics, Esquerra Republicana està aconseguint que hi hagi més gent que mai que se sumi en aquests objectius, és evident que només tenim motius per l'optimisme i per estar cofois de la feina que han fet tots els nostres antecessors i que van començar formalment amb una eina que es diu Esquerra Republicana fa 85 anys. Alguns defensen avui coses que no defensaven fa mitja dècada. Nosaltres defensem avui el que defensaven els nostres antecessors fa 8 dècades. Benvinguts siguin tots i això potser ho hem de viure amb molta humilitat i moltes vegades amb la intimitat, però carregats de satisfacció. Hem aconseguit posar en el centre del debat polític, en el centre dels anhels de la nostra societat, un objectiu que segurament no se li reconeixerà a Esquerra Republicana, però és un objectiu que avui és viu, perquè hi ha qui, en silenci, amb sofriment, amb menysteniment, amb indiferència, ha mantingut en molts pobles i ciutats i en el conjunt del país i en les institucions quan n'ha tingut l'oportunitat. Per tant, gràcies als companys d'Esquerra Republicana per fer aquest acte no de nostàlgia sinó de dignitat, un acte que el feu avui però l'heu fet els anys anteriors i el fareu segur en els anys a venir, i estem segurs que tots, cada dia amb més gent al darrere, no ens rendirem mai perquè sempre hi som. Moltes gràcies i per molta gràcies. Doncs val, amb la república que estem construint no es pot entendre
de cap altra manera que no sigui fent una reparació històrica d'això. Ja anem tard, ho va dir la Gemma Calmet, el vídeo que hem pogut veure, no? Anem tard en aquest aspecte, és extraordinàriament retardat el termini en el que fem aquesta reparació històrica i l'haurien de fer. Els difunts, perquè els familiars dels difunts han de poder fer el seu dol i els han d'ajudar a fer-ho. I s'ha de fer molt ben feta, perquè el que deia també el Pecu Urany és que potser a nivell psicològic també es necessita un acompanyament. No tothom està preparat per poder desenterrar els seus difunts amb aquestes fosses, amb la qual cosa també caldrà explicar-ho molt bé, fer molta pedagogia i també valentia per part del govern, que ja hi és, que en aquests moments s'hi ha posat molt seriosament i el que comentàvem també hi ha un pressupost que això faci que no s'aturi, sinó que és un bon inici, hi ha molta empenta cap endavant, perquè el que comentaves tu, per dignitat de tots plegats. I si anem cap a la república, fem-la amb uns bons fonaments i hem de començar, això, el que dèiem, per la dignitat de les nostres persones, dels nostres avantpassats. Avui ha estat una jornada intensa en el que, amb motiu del 76 aniversari de l'assassinat del president Lluís Companys, la gent d'Esquerra a les comarques de Lleida, tant de la Plana de Lleida, de l'Alt Pirineu com del Solsonès, han volgut recordar aquest fet tan transcendent, però també han volgut recordar l'importància que té la memòria històrica per la qualitat democràtica d'un país. En el nostre cas és evident que el Govern de Catalunya i el Parlament i el conjunt d'institucions, també els ajuntaments, estan absolutament compromesos amb recuperar la memòria democràtica d'aquelles persones que han estat jutjades, han estat condemnades o s'han exiliat per haver pensat diferent del que el poder polític espanyol considerava acceptable, i per tant és un deure i és una responsabilitat treballar per restituir la memòria i la dignitat de totes aquestes persones, i és evident que fer-ho amb motiu del 76 aniversari de l'assassinat del president de la Generalitat, del president de Catalunya, Lluís Companys, és un motiu que ens ha de donar elements per continuar endavant. És evident que aquest és un testimoni que ens ajuda a afrontar el futur encara amb més compromís, perquè el president Companys va ser assassinat en un context que és diferent del d'ara, però que la violència institucional no ha cessat. La judicialització permanent de la política ens situa en un context en què encara els representants polítics són perseguits per pensar d'una manera diferent al que agrada a les institucions espanyoles. Això en una societat democràtica no és acceptable, afortunadament. Els ciutadans tenim una eina contra la qual cap instrument legítim hi pot lluitar. L'estat espanyol no té cap instrument legítim per atacar la democràcia, per atacar el dret dels ciutadans de Catalunya a votar i per atacar el dret dels ciutadans a decidir lliurement el futur polític del nostre país.